Hola, serial killers en potència, jo sóc la Jan. I jo sóc la Maria. I estàs escoltant? No sóc un serial killer. Hola. Què tal? Què t'expliques? Bueno, pues... Tens males notícies, no? Sí, que te l'he comentat abans. És que m'has traumat. Ai, que bueno, que ha mort l'actor que fa de Hagrid a Harry Potter. És molt trist. Molt pobre. La Maria no ho sabia. Jo pensava que sí, perquè dic, l'algoritme de TikTok li haurà ensenyat. Ja, és que jo, o sigui, he vist alguna cosa, però ho he vist en plan, bueno, mira, surt en Hagrid per aquí, però no he prestat atenció, Doncs perquè sí. estava ja traumada per l'Angela Lansbury. La de... S'ha escrit un crim, La bruja l'actriu? novata. Tu havies vist La bruja és novata? veritat. Quina meravella de pel·lícula. Bueno, Li dediquem l'episodi, sí, Hagrid. li dediquem l'episodi als dos. Always. Always és la Landrick. Ja, bueno, però era per context. Bueno, sí, mira. Bueno, què ens portes avui? No et porto un serial killer. Ho Molt bé. sento. No, molt bé, no. Se suposa no, que sí. va de serial killers, això. Bueno, ok. És gratis. Et porto la mort de la Marilyn Monroe. Hòstia, me la portes aquí? Sí, te la porto Amb una aquí. capseta? Oh! No, però m'ha cridat molt l'atenció perquè hi ha una quantitat de teories de la conspiració bestial. Bueno, la seva mare ja tenia problemes de salut mental. De fet, ella va créixer d'orfenat en orfenat precisament perquè la seva mare no sèrio? sí, Oh. no podia atendre-la properly. I bueno, va intentar viure a casa d'uns amics de sa mare i el marit va abusar d'ella. Comencem bé la història. Sí. Va acabar vivint a casa d'una senyora gran perquè va tornar al sistema i va començar a tindre una vida més o menys normal als 7-8 anys, però estem parlant d'una persona que d'un dia per l'altre la seva mare la va agafar un altre cop, ja estic bé, ja puc estar amb tu, no sé què, i malament, la cosa no va acabar bé. O sigui, la seva mare va anar i tornar de problemes mentals i no podia encarregar-se'n. I pare pràcticament no tenia. Bueno, a mi em sorprèn també que la gent li deixés quedar-se del pal, tia. Que no me fío mucho de ti, ja saps? Ja, però estem parlant dels anys 40, principis dels 50 a Los Angeles. Una mare soltera no era ben vista precisament. I li va posar el cognom del seu segon marit precisament perquè no volia que se sapigués que era una filla que segurament era completament il·legítima. La va tindre després del primer divorci, amb la qual segurament el primer marit tampoc era el pare de la criatura, no se sap qui era exactament, hi ha tota una teoria al respecte, però la seva mare li va menjar el cap dient-li que era una estrella de Hollywood i tal, amb la qual ja comencem amb els traumes psicològics heavies des de molt petiteta. No saber qui era, ella no tenia exactament una identitat marcada, amb la qual es deixava portar molt, sobretot per opinions masculines, de com ella havia de ser. Bueno, sí. Fins bastant avançada en la seva vida, que llavors va començar a dir no, perdona, jo aquí faré el que em doni la gana, no em maneu vosaltres, però va aprendre molt tard això, molt tard. Quan va tenir l'oportunitat també, perquè si te rodeges solament gent que t'ensenya precisament a et casols este senyor... Marilyn Monroe va morir d'una sobredosi de barbitúrics el 4 d'agost de 1962. Sí. El seu cos va ser descobert un diumenge abans de l'alba. Queda't amb lo de l'alba. Tenia 36 anys. S'havia apagat per sempre l'estrella indiscutible dels 50 i el símbol eròtic de tota una generació. Sí. Els últims anys de la seva vida, la Marilyn, el que el seu veritable nom era Norma Jean Baker. Que maco és el nom, per cert. Molt maco, Norma Jean. Molt, No sé Norma per què s'havia de canviar el nom. Bueno, va ser una idea d'un dels productors, no va ser idea seva. Els havia viscut turmentada per causa de constants problemes de salut, també de salut mental, que mica en mica havien anat afectant a la seva carrera. El darrer episodi va ser aquell mateix any, quan a l'estudi 20th Century Fox la va acomiadar de la pel·lícula que estava rodant i la va culpar públicament d'interrompir-ne la producció. Per què? Tenia sinusitis. Espera, sinusitis? Era el del nas, no?, que goteja. Sí, és molt molesta, jo n'he tingut. És de les coses més molestes del món. Doncs deien que era mentida, que ho estava fingint. Sí. La Marilyn, conscient que la seva imatge estava tocada, va intentar refer-la concedint entrevistes a les publicacions més prestigioses. Aquí és quan comença la Marilyn més rebelde, més en plan, no, jo tinc coses a dir i vull controlar la narrativa.
Clar. Aquí ens trobem amb una primera pregunta. Una persona que estava decidida a reconstruir el seu prestigi fins al punt que havia aconseguit fins i tot tancar un acord nou per reprendre el rodatge, Sí. una persona així se suïcida? No, hombre, sí, podria ser, sí. Sí. Podria ser. Anem a la nit dels Però fets. que sospixos, sí. Sí. Aquella nit la Marilyn, Norma Jean, estava acompanyada per l'Eunice, la mestressa de casa, és a dir, l'ama de llaves. De matinada, l'Eunice va voler assegurar-se que tot anava bé i va picar a la porta de la seva habitació, però no va trobar cap resposta. Amoïnada va decidir avisar el psiquiatre, que l'havia visitat durant la tarda, que va córrer a venir al domicili. L'home no va dubtar, s'havia d'entrar allà dins, fos com fos. O sigui que va rebentar la finestra. Fantàstic. Va saltar per la finestra, sí. L'Eunice després va declarar coses contradictòries al respecte, amb la qual això és molt important. Va passar l'últim dia de la seva vida acompanyada en diversos moments de la publicista Patricia Newcomb, la mestressa Eunice Murray, que és la que va començar a preocupar-se per ella, i el fotògraf Lawrence Schiller, i el seu psiquiatre, que el van cridar a última hora en plan no es troba gaire bé, sisplau, vine a visitar-la. Sí. A petició precisament de l'ama de llaves, que va passar la nit fent costat a Marilyn, dormint allà, vigilant que aviam com estava, perquè li va demanar el psiquiatre. Sí, sí. Cap a les 3 de la matinada del diumenge 5 d'agost, Murray es va adonar que Monroe s'havia tancat en el seu dormitori i semblava que no responia. Va alertar Grinson, que va arribar poc després, va entrar a l'habitació trencant la finestra i ja la va trobar morta. L'oficina del forense del comtat de Los Angeles va declarar oficialment que la seva mort era un probable suïcidi, basant-se en precedents de la seva sobredosis i propensos canvis d'humor. Es va declarar oficialment que la seva mort era un probable suïcidi, basant-se en precedents de sobredosi i que ella era propensa a canvis d'humor sobtats. Sí. Però no es va trobar cap evidència de joc brut. No estic d'acord. Aquesta és la versió oficial. Clar. I es va descartar una sobredosi accidental a causa de la gran quantitat de barbitúrics que havia ingerit. Vale. Barbitúrics? Barbitúrics. Sedants. Ah, val. Sí. Vale? El seu funeral, el 8 d'agost, organitzat pel seu antic marit Joe DiMaggio, que per cert... L'exmarit ho va organitzar el funeral? El seu segon exmarit va organitzar el funeral. Es portaven bé, en aquella època es portaven més o menys bé. Anava a dir, esto se puede hacer. Va tenir lloc al cementiri de Westwood Village Memorial Park, després va ser enterrada a la va ser enterrada a la cripta Corridor of Memories, on, per cert, pots anar i deixar-li un petó amb el teu pintallavis vermell, si vols, és molt maco. Em deixen tacar amb pintallavis? No, però tampoc et deixen a la de l'Oscar Wilde i jo ho he fet, mala sort. Malgrat les troballes del forense, perquè va descartar directament l'assassinat, des dels 60 s'han proposat diverses teories de conspiració que suggereixen que l'assassinat no va ser una sobredosi accidental ni va ser un suïcidi. Moltes d'aquestes inclouen el president dels Estats Units, John Fitzgerald Kennedy, i el seu germà Robert, el Bob, així com el líder sindical Jimmy Hoffa i el cap de la màfia Sam Giancana. De què es coneixien Sam Giancana i Marilyn Monroe? Saps quin era el punt de connexió? Le gustava la petanca. Frank Sinatra. Ah, mira! Bueno, petanca Frank Sinatra. 2 setmanes abans, comencem, 2 setmanes abans de que es trobés a la Marilyn, van coincidir en un retir que van fer un cap de setmana o una setmana, allò en plan nos vamos por ahí de juerga, Frank Sinatra i en Sam Giancana. Saps que Frank Sinatra estava ficat fins a dalt amb la màfia? És com un sabido, ¿no ho sabia? Bueno, me cuadra, no ho sabia, però no tengo pruebas, però tampoco la necesito. Tengo dudas, ¿no? La cosa és que circula el rumor, i hi ha testimonis, de que en Sam Giancana tenia fotografies de la Marilyn sent abusada sexualment, havent estat col·locada de totes les maneres per diverses persones. Aquestes fotografies van desaparèixer, igual que van desaparèixer moltes de les coses que ella tenia a la seva habitació després de morir. A causa d'aquestes teories, l'oficina del fiscal del districte del comtat de Los Angeles va revisar el cas en 1982, però és que estem parlant d'un cas que portava 20 anys tancat. I estem parlant també de Los Angeles. Si algo sabem de la policia de Los Angeles és que passen moltes coses sota taula. I més a l'època, perquè estem parlant dels 60, i si se sospita que va ser la màfia qui la va matar, no.
però no van trobar més proves. Va estar en desacord amb totes les conclusions, va estar en acord amb totes les conclusions de la investigació original, és a dir, possible suïcidi i segurament accidental, podria ser en qualsevol dels dos casos. Durant diversos anys, cap al principi dels 60, la Marilyn havia estat depenent de metamfetamines i d'amfetamines, els barbitúrics i l'alcohol, i diuen que es prenia pastilles i bevia vodka d'una manera com normal, cada dia, en plan, voy a desayunar mi vodquecito y mi pastilla. Sí. Va experimentar diversos problemes de salut mental que inclouen depressió, ansietat, baixa autoestima i insomni crònic. Me parece poco, també. Me parece poco, sí. Havia adquirit la reputació de ser molt difícil de treballar amb ella. Sovint retrasava les produccions per arribar tard als platós de pel·lícula i a més tenia problemes per recordar els guions. Vale. Contextualitzem això. Vale? Sí. Contextualitzem que ella no recordava les línies, no se'n recordava dels guions i a més arribava tard i no se'n recordava, no podia fer segons quines coses. Contextualitzem-ho. Havia agafat una pausa per salut mental poc després de divorciar-se del seu marit. Vale? Molt bé. Al divorciar-se del seu tercer marit, perquè estem parlant de que es va casar 3 vegades, un amb 16 anys, el primer matrimoni va ser amb 16 anys per poder sortir del sistema d'acollida. Sí, Vale? Sí, abans funcionava així, que t'havies de casar perquè si no seguies sent propietat dels pares. Clar, però estem parlant d'una persona que vol sortir-se'n ella sola, que amb 16 anys es casa per poder marxar, no? Li estava afectant a la salut mental, va prendre's una pausa i va trencar aquesta pausa per anar a cantar-li el Happy Birthday al senyor Fitzgerald Kennedy. Sí. Amb la qual cosa ningú s'acabava de creure que realment necessités la pausa de salut mental. Bueno, escolta, dius, estic malament, però puc anar a cantar un dia, O sigui... Sí, clar, no, però ara ho entenem, que no estic tot el dia plorant, ho entenem així, però clar, pot passar que a vistes una persona que està sent vigilada 24/7 digui, ui, doncs potser no estàs tan malament, si pots anar a fer el Happy Birthday to you. Sí, és la típica frase de no està tan mal si està haciendo cosas o está subiendo frases o fotos a redes sociales. Calla. Sí. Calla. Clar. Estem parlant d'un moment en el que pràcticament la 20th Century Fox la va obligar a fer una pel·lícula, perquè ella necessitava la pausa de salut mental i necessitava recuperar-se d'una operació que havia patit, amb la qual ella tenia un contracte, l'havia de complir, però és que estava treballant 24/7 a base de punxar-se amfetamines i poder seguir treballant. Sí. Jo tampoc me'n recordaria del guió, la veritat. És així. Sí. I si està dient que estava en depressió profunda, la memòria l'afecta brutalment. Jo me'n recordo amb la meva que no era capaç de funcionar, però el tema de coses superbàsiques de, ara en aquell moment, creem un pla estratègic i tal, el meu cervell deia, sé feu, no puc. No sortia. Exacte. No podies, sí. No. En el 1960 aquest comportament estava afectant molt negativament a la seva carrera. Per exemple, en Truman Capote volia que interpretés a la Holly Golightly a Desayuno con Diamantes, Breakfast at Tiffany's. Sí. Preciosa pel·lícula, per cert. Adoro l'Audrey Hepburn, però crec que hagués estat bastant guai la pel·lícula també amb la Marilyn. Paramount Pictures es va negar a contractar-la per por de que compliqués la producció de la pel·lícula. Les 2 pel·lícules que Monroe va completar als 60 van ser Let's Make Love i The Misfits, però els 2 van ser fracassos dels crítics i fracassos comercials. No van tenir cap mena d'èxit. Durant el rodatge d'aquesta última pel·lícula havia hagut de passar una setmana desintoxicant-se en un hospital. Fracassos professionals que van passar pràcticament en el mateix moment del seu divorci amb Arthur Miller el 1961. Per cert, Arthur Miller era un escriptor, un dramaturg, que li va prometre quan es va casar amb ella que no escriuria sobre ella i després va escriure sobre ella. Que sorpresa! Sorpresa! Mira, li ha fet un Taylor Swift. Sí, totalment. I a més, ell havia estat... havien intentat tindre criatures durant molt de temps i la pobra Marilyn va estar patint avortament darrere d'avortament perquè tenia un problema. Bueno, clar. I crec que en certa manera ell potser la culpava. Sí. No m'he quedat. Tenia endometriosis. Endometriosis, sí. La van operar i a més diuen, després les males llengües van dir que també s'havia operat del nas i no sé què. O sigui, perdona, faig una operació per salut, no estic bé, he perdut un munt de nens, hola, volia ser mare, perdona. Jolín, és que depressió post-aborto, perdona. Han de vendre revista. No, és que no.
I de seguida la van posar a treballar, van dir, no, tu vens aquí a la 20th Century, tens un contracte amb nosaltres, has de treballar, ho sento. Sí. I necessitava el temps per descansar. Va passar gran part del 1961 preocupant-se pels seus problemes de salut i no va treballar en cap projecte nou. Va ser operada de l'endometriosis i d'una colecistectomia, que no sé què és, però sona fatal. Va passar 4 setmanes a l'hospital, inclosa una breu estada en una sala psiquiàtrica per la depressió. Hola, ja sabíem que tenia un problema. Però fem-li costat, jolín. És que m'indigna. Avui en dia mateix, o sigui, ara, perquè si no, són les redes socials i se'ls hi cau el marro a sobre les productores, però la Jenny McCarthy, amb el llibre que ha fet, ho explica tot del pal, se'ls ajuda. Volen dineritos? És igual, volen diners. Sí, ho segueixen saben. Igual. Sí. Al principi del 62, que aquí és quan la cosa ja no em quadra, perquè ella comença a despegar a principi del 62, ¿vale? Va rebre el Premi Globus d'Or i va començar a rodar una nova pel·lícula, Something's Got to Give, 1962. Dies abans de començar el rodatge, Monroe va agafar una sinusitis forta, de la que hem dit abans, i se li va aconsellar ajornar la producció a la productora, però la productora va dir que n'anà de Xina, que aquí hem ficat diners i aquí venimos a treballar. Vale? Va començar segons el previst, a finals d'abril. Monroe va estar massa malalta per treballar molts dies durant la major part de les 6 setmanes següents, però malgrat la confirmació de diversos metges, inclòs el seu psicòleg, Fox va dir que no, que estava fingint i que no, que aquests símptomes no eren veritat. El 19 de maig, Monroe va fer una pausa pel rodatge per cantar el Happy Birthday. Sí. Vale? A l'escenari de la celebració de l'aniversari del president dels Estats Units, John Fitzgerald Kennedy. Això va ser 7 setmanes, si no m'equivoco, abans de la seva mort. Casualitat o no? Estem parlant de que ella, hi havia rumors de que estava liada amb el president, però és que també hi havia rumors de que estava liada amb el germà del president. Després de tornar a Los Angeles per reprendre el rodatge, sense poder fer la pausa correctament, va celebrar el 36è aniversari al Plató l'1 de juny. Per cert, Géminis, com jo. Hola, m'encanta. Géminis, a més, les 2 cares que té ella, la Norma Jean i la Marilyn. Va tornar a estar abstent durant diversos dies, cosa que va portar a Fox a dir no, lo siento, te despedimos, 6 dies després. I la va demandar per incompliment del contracte. I li va demanar $750,000 en danys i prejudicis. $750,000 jo crec que per l'època era molts diners. Molts diners. Va ser substituïda per Lee Remick, però el meu estimat Dean Martin, l'adoro, no sé si l'has sentit cantar alguna vegada, però adoro en Dean Martin, es va negar a fer la pel·lícula si no la feia amb la Marilyn. Va dir, no, aquí trigueu el que vulgueu, però jo sóc Dean Martin i no faig la pel·lícula si no està ella. Fox, la productora que no la deixava en pau, va culpar públicament als diaris de l'addicció a les drogues de la Marilyn Monroe a la suposada falta de professionalitat i la desaparició de la pel·lícula. Fins i tot afirmen que estava mentalment alterada com si fos una cosa controlable i acceptable, ¿sabes? Com dius, Tenía emociones. Tenía emociones, lo siento, no podía trabajar porque tenía emociones. Per contrarrestar la publicitat negativa, amb tot el que tenia a sobre, Monroe va concedir entrevistes a diverses publicacions del nivell com el Life, Cosmopolitan i Vogue. Després de renegociar el seu contracte amb Fox, segona cosa que té positiva, és a dir, comença a recuperar-se, la tenen, para el rodatge i renegocia el rodatge amb Fox. Va reprendre el setembre del mateix any Something's Got to Give i va fer plans per protagonitzar encara una altra pel·lícula el 1964. Vale? Vale. Aquí hi ha 2 coses que són importants saber. Primer, se m'està dormint el peu. Primer, el jefe, el jefazo de 20th Century Fox, era molt amic dels Kennedy. No me sorprende. Primera red flag. I estem parlant de que va coincidir el moment en què ella va reprendre les negociacions amb 20th Century Fox i va començar a treballar un altre cop, o tenia perspectiva de tornar a treballar un altre cop, just amb el moment en el que se suposa, entre cometes, que ella va trencar amb els germans Kennedy. Específicament amb en Robert Kennedy. Ah, que eren amics? No, estaven liats. Ah, però pensava que era un rumor, jo. No, bueno, era un rumor. Si fem cas dels rumors, a veure... No, però un rumor vull dir negatiu cap a ella, que la gent, la que la coneix, deia que no. No, es diu que estaven liats. I ella estava en un moment molt de paranoia total. I jo crec que amb raó. Per què?
el seu tercer marit, el del que s'acabava de divorciar, havia estat titllat de comunista. Estem parlant de la caça de bruixes. Estem parlant del moment en el que tots els escriptors i tots els artistes podien, per poc que diguessin alguna cosa en contra del govern, ja eren comunistes. Sí. Llavors es deia que ella havia estat divorciada del seu tercer marit, perquè al conèixer en Kennedy havia fet com una mena de transformació mental de ui, no, però és que mi marido era comunista. I dius, perdona, no era prou llesta ella com per saber el que és el comunisme i el que no. Era molt intel·ligent. Però clar, la tenim en el cap com la rubia tonta que la van fer aparèixer a les pel·lícules, cosa que no és veritat. I es diu que ell es va liar just després del seu divorci amb en John Fitzgerald Kennedy i poc després va trencar amb ell i es va liar amb el seu germà, cosa que havia fet abans amb els Chaplin. Ah, mira. S'havia liat amb el fill d'en Charlie Chaplin i després amb el seu germà. Tot queda en família. A la pel·lícula és com si estiguessin liats alhora. Això no és cert. Es va liar amb un i després amb l'altre. Sharing is caring. Sí, sharing is caring. Llavors, la cosa interessant és, en el moment en el que ella trenca amb en Robert Kennedy i recordem que era una persona molt intel·ligent i que sabia d'estratègia, no estem parlant d'una rubia tonta, trenca amb en John Fitzgerald Kennedy, trenca amb en Robert Kennedy just després de l'aniversari i de que patessin els rumors, perquè, òbviament, si has vist com li canta el cumpleaños feliz, és Marilyn Monroe, no és Norma Jean, és el mite eròtic cantant cumpleaños feliz del president. Va explotar, la cosa va explotar totalment. Es diu que ella va intentar fer xantatge en Robert Kennedy dient, bueno, jo destaparé totes aquestes coses de les que hem estat parlant i que hem tingut una relació si tu no em deixes tranquil·la i em deixes treballar. Clar, del pal. Llavors, contraxantatge petit. És una mica la doble cara de la moneda, com, bueno, en Robert va ajudar la Marilyn a seguir treballant, o és que la volia tindre distreta. Perquè potser ella estava començant a concedir entrevistes i estava començant a ser super sincera. Potser ella volia destapar-ho i no la volien deixar. Ah, sorpresa, no ho sabem. No sabem exactament. No, i a mi em sembla normal el que va fer ella del pal. Si m'amenaces, que sàpiguis que me puc defensar, llavors deixa'm estar, deixa'm mi vida. La seva mestressa de casa i els seus amics deien que ella tenia un diari vermell, a més que és molt maco, un diari vermell, on apuntava totes les converses que tenia amb els Kennedy. M'encanta que sigui vermell, li dona aquell punt de Regina George. I superglamurós, és com, uau, tinc un diari vermell. Segur que escrivia amb un boli que tenia com una plumeta, un pompona. Sí, no? Molt maco. I a més me la imagino supermona, ella, escrivint, m'encanta. Que es posava una bata de seda llarga. Querido diario, hoy John me ha dicho que... Sí, a més es veu que també parlaven de qüestions de política, perquè la tia tonta no era. I com parlaven de coses de política, també ho apuntava. Totes les converses que tenia es veu que les apuntava i les apuntava bé en el diari. Llavors, anem als fets. Anem als fets i a l'anàlisi forense. Vale? Aquí hi ha una cosa que no em quadra per començar. La mestressa i el psiquiatre la van trobar a les 3 del matí. No van trucar a la policia fins a les 6. Hola? Havien de peinar l'ante. El primer policia que va arribar al lloc dels fets diu que hi ha una cosa que no li va agradar. Hi ha dues coses que no li van agradar gens ni mica. Una és que ella estava col·locada en el llit d'una manera diferent a totes les altres persones que havia trobat mortes per sobredosi. No estava posada en una posició que fos normal, que estava com posada com escenificada. Sí. Vale? I dos, que quan ella va arribar, la mestressa de casa ja havia retirat els llençols i els estava rentant. Hola? No. A les 6 del matí, perdona? Sospixos as fuck? O sigui, no tinc res més a fer i em poso a rentar els llençols on ha mort la meva jefa? Que dius, mira, en el cas que pensessis, vale, és pel tema d'aparences, vale, però en el cas de mort no. Que dius, accidente, vale, anem a retocar-nos, però que la muerte no. Saps quina excusa van posar quan els hi van dir per què havien trigat tant? Que estaven esperant trucada del publicista per veure què feien. Hola, perdona. Ha muerto mi jefa. Voy a llamar al publicista antes que a la policía. ¿Perdona?
Pots trucar els dos a la vegada també, a veure, no fa falta 2 hores. Hola? 3 hores van estar des de les 3 Estava del matí. dormint. Hola, perdó, no. El publicista, vull dir que estaba dormint, no? Sí, bueno, no Pero... llaman a la policía hasta que haya hablado con el publicista, perdón. No. Bueno, el forense adjunt Thomas Noguchi, mare de Déu, no sé si és japonès o és italià, perdó, va fer l'autòpsia a Monroe el mateix dia en què va ser trobada. L'oficina del forense del comtat de Los Angeles va comptar amb l'assistència en investigació dels psiquiatres Norman Pfeffer, Robert Littman i Norman Tabanchik. Cadascú té un nom més raro. I nacionalitats. Perdó, sí, de la prevenció al suïcidi de Los Angeles, que va entrevistar els metges i psiquiatres de Monroe sobre el seu estat mental. A partir de l'avançat estat de rigor mortis en el moment en el que es va descobrir el seu cos, es va concloure que ell havia mort entre les 8:30 i les 10:30 del 4 d'agost. Marilyn Moore... És una finestra bastant àmplia, És una finestra bastant àmplia, però és que la troben a les 3 del matí. A veure, puc entendre-ho perquè la mestressa havia estat dormint, la senyora. Però... Jo pensava que havia estat amb la mestressa parlant. Que li fes companyia, que el psicòleg li va dir. Es va quedar a dormir a la casa. A la casa, I va picar a les 3 del matí en plan, com estàs? Vale, gràcies a això. L'anàlisi toxicològic va concloure que la causa de la mort va ser una intoxicació aguda de barbitúrics. Tenia 8 mg/100 en sang d'hidrat de cloral, 4,5 mg de pentobarbital a la sang i un 13 mg/100 de pentobarbital al fetge. Vale. Ahora lo entiendo todo. No, anem a explicar això. Los 13 miligramos de Propofol. No, anem a explicar això. Vale? La policia va trobar ampolles buides d'aquests medicaments al costat del seu llit. No hi havia ferides externes. Vale. Quina és la teoria de l'assassinat? Es van trobar les drogues en el fetge, vale? I en sang. Això què vol dir? Una de dos, o s'ho va punxar o es va fer un enema. Clar, en el primer cas han estat la punxa i l'enema no sé el que és, però sona interessant. Pel cul. Sí, exacte. Sí, bueno. La teoria és... Pel cucu. Clar, no. Les conclusions de la investigació van ser que era un probable suïcidi. O sigui, no ho van posar com a suïcidi directament, però que era un probable suïcidi. Es va descartar la possibilitat d'una sobredosi accidental perquè les dosis trobades en el cos eren bastantes vegades superiors al límit letal que s'havien pres d'un sol glob. I uns quants globs en més d'un minut més o menys podrien ser la causa de la mort. Però més endavant, en el 83, quan es va començar a obrir un altre cop la investigació, es va dir, perdona, si tenim en compte aquests nivells en sang, no a l'estómac, en sang de droga, in the blood, segurament, quan es va començar a prendre les pastilles, va arribar un moment en el que ja no podia seguir prenent-se les pastilles. Clar, perquè estava per ahí. Perquè arribés en el punt en el que això era insostenible, devia quedar inconscient abans de la sobredosi. Vale. És una de les teories. Vale? I també hi ha el fet de que no només hi havia pentobarbital, sinó que hi havia hidrat de cloral. Hidrat de cloral es diu que es devia de fer servir per deixar-la inconscient i després posar-li l'enema perquè no hi hagués marques de punxades, posar-li l'enema amb el xute que la va matar. Aquesta és la teoria de l'assassinat. I tinguem en compte, sobretot, que la finestra, quan va arribar la policia, ja estava trencada. Diu el psiquiatre que la va trencar ell. No les tengo totes. Per entrar, que va entrar... Clar, per entrar per la finestra. Jo no les tinc totes. Però bueno. ¿Quién paga a este psiquiatra? ¿Quién pagó a este psiquiatra? Sí, no. El psiquiatre de l'informe final va declarar: la senyoreta Monroe havia patit trastorns psiquiàtrics durant molt de temps. Va experimentar greus depressions i freqüents. Els canvis d'humor van ser bruscs i impredictibles. En els llocs de desorganització... Entre els llocs de desorganització de l'habitació destacava l'alteració de la son, per la qual portava molts anys prenent sedants. Per tant, coneixia i tenia experiència en l'ús de fàrmacs sedants i coneixia molt bé els seus perills. En la nostra investigació hem sabut que la senyoreta Monroe sovint havia expressat el seu desig de renunciar, de retirar-se i fins i tot de morir. En més d'una ocasió en el passat havia fet un intent de suïcidi utilitzant sedants. En aquestes ocasions havia demanat auxili i havia estat rescatada. La nostra opinió és que el mateix patró es va repetir el 4 d'agost al vespre, excepte pel rescat. La nostra pràctica amb informació similar recopilada
en altres casos en el passat, ha estat recomanant una certificació per la qual, total, que estava morta i que havien de dir que havia estat un suïcidi, amb la qual tenim la primera diferència de parers. La persona que fa l'autòpsia no està d'acord amb que sigui un suïcidi. Diu que és una qüestió accidental, que no pot ser. I, en canvi, els psiquiatres diuen no, això és un suïcidi perquè ella tenia antecedents de que volia suïcidar-se, però en altres ocasions l'havien ajudat i l'havien rescatat. A qui em crec? Sincerament no em crec a ningú, la veritat. Clar, ninguna de les proves et quedes tot tranquil·la, hoy dormiré bien i tapadita. Sí, és com, sí, però llavors el percentatge de sedants que havia pres i ell l'hauria d'haver deixat tonta des del principi. I ara hi ha el testimoni de la mestressa de casa. La senyora, quan ja havien passat uns anys, quan el 83 es va reobrir i tal, se li va fer una entrevista perquè era una senyora molt gran. I, a fora de rècord, la van gravar dient una cosa així com: ostres, jo ja sóc molt gran, quant de temps més hauré de fer aquesta farsa? Oh, Salsea! Molt sospitós. Oi! Molt sospitós. Jo crec que hi ha més realitat en tots els testimonis fora de la versió oficial que en la versió oficial. Però sempre que algú ha intentat dir alguna cosa fora de la versió oficial, després ha hagut de retreure's. Home, clar, te ve allí el que va vestido de alien i te diu, tu no has visto nada. Li fa un zoom als ulls i ella tiene razón, no ha visto nada. Sí, totalment. 1960, Frank Campbell i Jack Clemons. Durant la dècada dels 60 no hi havia teories de la conspiració generalitzades sobre la mort de Monroe. Hi havia suspicion, però no hi havia teories allò en plan, ha passat això, ha passat això, ha passat això. Les primeres... No hi havia d'això. La primera denúncia que havia estat assassinada es va originar en el pamflet autopublicat per un activista que es deia Frank Campbell. Es titulava The Strange Death of Marilyn Monroe, 2 anys després de la seva mort, al 64. L'estranya mort de la Marilyn Monroe. Exacte. El que afirmava que la seva mort formava part d'una conspiració comunista. What the fuck? És a dir, que l'havien matat precisament els aliats del seu exmarit per fer-se amiga, entre moltes cometes, d'en Kennedy. Es deia que la seva mort formava part d'una conspiració comunista. Que el fiscal general dels Estats Units, Robert Fitzgerald Kennedy, o sigui, el germà, l'últim amb el que va estar, va tenir una aventura amb ella i es va prendre massa seriosament l'aventura i l'amenaçava amb provocar un escàndol. Kennedy va ordenar, suposadament, que fos assassinada per protegir la seva carrera. A més d'acusar de ser un simpatitzant comunista, Kennedy va afirmar que moltes altres persones de prop de Monroe, com els seus metges, el seu exmarit, etc., també eren comunistes. O sigui, potser tenia raó, però se li va anar la olla. Hi arriba un punt que diu, esteu obsessionats amb el comunisme. Una mica bastant. Que pesats. Sí. Oi, és quan aprens una paraula nova. Sí. Ai. És que, però... Els interessa a nivell de propaganda. Sí, caixa de bruixes, o sigui, sí. Uno comunista, todos comunistas. Monroe havia estat amb el president, com hem dit, i amb el Robert, a la festa privada a l'àtic de Manhattan, a casa de l'Arthur B. Krim i Matilde Krim, que havien celebrat l'aniversari de JFK 10 dies abans del seu cumple. Monroe li havia cantat en aquella ocasió el Happy Birthday públicament. Va morir 77 dies després. La credibilitat de Campbell va estar seriosament qüestionada perquè la seva única font era el comunista Walter Winchell, que al seu torn havia rebut bona part de la seva informació d'ell. O sigui que, en certa manera, es va dir que Campbell s'estava citant a ell mateix. Però a mi em sembla una mica massa, no sé com dir-te, rocambolesc, perquè penso, aquest home publica un llibre 2 anys després de la mort, que està molt a prop dels successos, i de cop i volta tothom diu que s'està citant ell mateix i que no té fons. És que no m'acaba de quadrar. Més tard es va afirmar que no havia esmentat a la investigació oficial que Monroe estava netejant els llençols a la bugaderia quan va arribar el policia a l'escena del crim. Monroe estava netejant? Monroe. Murray, la Eunice, la ama de casa, havia estat netejant estava a la bugaderia netejant els llençols quan
En una primera declaració a la policia, Eunice Murray, la mestressa de casa, va declarar que Robert Kennedy havia estat durant la tarda amb Marilyn Monroe i que Marilyn havia decidit passar tota la tarda sola a la seva habitació i que així li havia dit, deixa'm tranquil·la, vull estar sola, no sé què. Sí. Tengo que escribir en mi diario. Sí, tengo que escribir en mi diario. Hola, perdona, vull dir, em sap greu. Hi ha testimonis, a part, que després es tornen a trobar en els 70, que diuen que moltes persones van veure Robert Kennedy a Los Angeles, tot i que ell va al·legar que durant aquella nit estava a Chicago. Queda un poco lejos. ¿El transbordo dura más? ¿Kennedy? Ah, amigo. Era un señor con peluca que se le parecía. Més tard sortirien persones explicant que era possible que qui fos l'assassinat, qui cometés l'assassinat de Monroe fos la màfia italiana. Pel senyor del que hem estat parlant abans. Madre mía, mucha gente aquí asesina, Mucha gente. ¿Quién es? ¿Es el Cluedo? Ja. Quin és l'argument de que Monroe, el mateix Sam Gincana, que era precisament el cap de la màfia de llavors. És que hi ha molts noms i me perdo. El que se n'anava de juerga amb Frank Sinatra, sí. Sam Gincana, el que tenia les fotos. Aquest senyor es veu que tenia interessos creuats precisament amb John Fitzgerald Kennedy i amb Robert Kennedy. Per què? Perquè John Fitzgerald Kennedy s'havia declarat total enemic de les màfies i del crim organitzat. En teoria. En teoria. I diuen, ja li dones la volta totalment al crim, diuen que van assassinar Marilyn Monroe per fer-los mal als Kennedy. Per amenaçar-los de, sí, matarem a tothom que estigui a prop teu si tu no deixes de perseguir-nos. Veo la teoria, però també te l'agafo de l'altra banda, que el Kennedy la matés a ella i que traigués aquesta teoria conspiratòria per fer mal a la màfia. També. Saps? També. El pal doble win. També, doble win. O sigui, interessos en matar-la n'hi havia molts. Més ara que estava començant a espavilar i estava començant a donar entrevistes sent Norma Jean i no sent Marilyn Monroe. No dient coses d'aquestes com és que no porto, jo dormo només amb Chanel número 5 i coses així. Això és Marilyn. La que començava a sortir ara en les entrevistes era Norma Jean. I era una tia amb un coeficient intel·lectual altíssim, que era mega intel·ligent i que tenia contactes. A més, s'havia aliat amb la persona més poderosa del món, segurament, en aquell moment, i tenia interessos seus propis. Bueno, que passa que s'aprofitaven de la... T'anava a dir, també tenia el poder de l'opinió pública, que havia arribat un punt que la gent l'escoltava i l'estimava. Era ella mateixa. Era una força que la gent deia, oh, fuck, un moment. Jo penso que si no l'haguessin matat, hagués estat una estrella, igual que una estrella en el sentit de que hagués sortit la veritable Norma Jean. Sí, sí que hagués sigut un moviment, també, no solament ella com a artista, sinó que hagués representat alguna cosa molt més forta a nivell ja o de dona o d'actrius, però pensament de la salut mental hagués afectat a molta més gent fora d'ella. I contra més voltes li dono, almenys jo ara que després de totes les lectures, contra més voltes li dono, penso, cada cop hi ha més cosetes petites que em quadren menys. La versió d'ella soleta al seu lavabo de casa seva, prenent-se els barbitúrics i prenent-se'ls molt ràpid tots, i a més, ara que havia acabat de negociar un nou contracte, i a més, ara que estava començant a controlar la narrativa de la seva pròpia vida. El divorci, el matrimoni, per exemple, amb el seu tercer marit, no havia estat d'acord amb la 20th Century Fox, perquè la 20th Century Fox llavors es ficava hasta la vida privada de tothom. Sí. No havia estat d'acord perquè hi havia acusacions de que era un comunista, però estem parlant d'un moment en el que ella ja no estava casada amb aquesta persona, començava a tenir un altre cop el control de la seva vida i no em quadra en absolut. A mi no em quadra en absolut. Podria ser. Però llavors hi ha les petites cosetes aquestes de i si es va posar l'enema? I si... Hombre, és que és cantazo que dius, han alterat l'escena del crim, han trucat 2 hores després. Però hi ha gent massa poderosa implicada. Sigui la màfia, siguin els Kennedy, hi ha persones massa poderoses implicades. Es veu que el Diari Vermell... Això t'anava a preguntar, m'estava esperant i dic, no vull preguntar més directe. És que és el colofón final. El policia que va declarar que la mestressa estava tal, després del temps,
va dir, perdó, no hi havia absolutament cap diari vermell enlloc. Quan vaig arribar ja no hi havia diaris vermells. Lies! Va revisar tota l'habitació a fons per veure si trobava alguna prova d'alguna cosa sospitosa. Sí. No hi havia cap diari. Mira, red Això- flag, literal. Red flag. Però és que això unit a que el Bob Kennedy havia estat amb ella, si ens creiem la primera versió de la mestressa, quadra totalment. O hasta els policies que van venir. A mi, totes les persones, després de la seva mort, qualsevol se l'ha pogut endur. I tothom tenia interessos en això, tothom. Hombre, a mi el Redbook ja... Cada cop que surt alguna possible prova com lo del diari o unes cintes que diuen que va gravar però que van aparèixer després molt de temps i després va provar que no era ella, cada cop que surt una prova d'aquest tipus, ràpidament desapareix. Hombre, clar. Ràpidament, de cop i volta, no se sap on està. Men in Black. És tot super suspicious. Però bueno, ja per últim vull fer una petita recomanació per la pel·lícula. A veure, la pel·lícula Blonde de Netflix, la nova de l'Anna de Armas, Sí. jo no la recomano si vols veure un biopic. Si vols saber sobre la Marilyn Monroe, mira't entrevistes, mira't altres coses. El paper de l'Anna de Armas és meravellós, però només hi ha dues coses que, pel meu parer, estiguin ben fetes. Una és, diguem, el retrat d'ella de petita, perquè Sí. és molt, gràficament és molt clar, perquè entens molt bé el personatge, i dos, s'escenifica en certs punts fins a quin punt ella assistia als consells de tothom que pogués venir a donar-li consells, sobretot si eren homes, constantment, i com aquestes persones tenien tercers interessos més enllà de lo que ell els hi demanava. Ah, sí. Constantment. Què faig? Faig aquesta pel·lícula? No la faig? Hi ha escenes així en què veus que la persona que li està contestant i li està donant un consell no ho està fent per ajudar-la. Ho fan constantment per al seu propi interès. Tot el rato. I la veritat és que per donar-te compte d'això està molt bé la pel·lícula, però bueno, per lo de més, per mi... Sí, el que és l'explotació d'algú que ho estava passant molt malament i ho enfoquen en plan nivell morbós, sexual, però també de veure el sofriment d'una persona que va ser com tan adorada que no es fa molts homes. No, però la dicotomia aquesta entre la Marilyn i la Norma Jean està ben trobada, per mi. Sí. Però, bueno, segueixo pensant que algú se la devia de carregar, perquè em nego a pensar que una persona tan intel·ligent i tan forta acabés, no sé, tan malament pel seu propi... No puc. Clar, ara no sé, clar, és que fa molts anys. Sé que ella va estar en contacte amb molts artistes de l'època, però que eren amics seus. Havia una cantant que era una dona... Física? No sé com es deia. Diuen que estava liada amb la Joan Crawford. Bueno, els espalante. Després tenia això, molts amics famosos. Aquests no... Bueno, clar, no van fer segurament declaracions perquè en aquella època, si te tatxen a la indústria, ja no tornes a sortir. Aquesta és una altra. Com el que li va passar amb aquest actor que ens estimem tots ara, que està sortint... El de la mòmia. Sí, el de Jocs de la Jungla. És meravellós, aquell home. L'adoro molt. Però, mira, no és el mateix, però ell va sofrir un abús sexual, el van tatxar perquè ell ho va denunciar, el que es va dir que calla la Marilyn, però també la gent, això. La gent que la coneixia, potser sabien coses o han dit alguna cosa. De fet, és el que jo penso, que els testimonis que hi ha posteriors, quan la cosa ja estava tancada, ja estava finiquitada, la majoria de vegades que algú ha aixecat la mà i ha dit no, perdoni, jo he entrevistat a tal persona i diuen que Marilyn va fer això, va fer allò, va fer allò, es tatxen de seguida per la premsa com coses que no són valuoses. És com si, un testimoni d'una persona que passava per allà, no, joder, era el seu veí. Saps? Vull dir, perdona, estem parlant de premsa dels 60, dels 50, que eren molt més cruels. Eren molt més cruels, els tabloides.
Ara mateix la gent vigila més el que diu, però llavors eren molt cruels i fins i tot quan es va casar amb el seu tercer marit van dir alguna així com que un tio superintel·ligent es casa amb un rellotge de sorra. Hola, perdona. O sigui, era surrealista lo poc respectuosos que eren amb ella i lo brutos que eren posant-la a parir, o fins i tot quan es va divorciar del Joe DiMaggio, es va divorciar perquè ell va trobar unes fotos que havia fet de jove, despullada, quan havia fet modeling, quan era model. I ara a nosaltres ens semblaria un escàndol que una persona es divorciés per això. Però llavors tothom li feia costat amb ell i era com ho entenc perquè és que, home, és que Pobre. És molt fresca ella, no? Sí. I en aquell moment... inseguro. Jo penso que en el moment en el que els tabloides estan controlats per persones poderoses, que no pots dir res en alt perquè llavors et tapen, o fins i tot en algun moment quan algú ha dit alguna cosa o ha volgut dir alguna cosa, de cop i volta han desaparegut les proves, jo em fio més dels testimonis puntuals, com el tema de que la mestressa digués no, és que ha estat amb en Bob Kennedy a la tarda, puntualment, això per mi té molta més credibilitat. I els seus amics, jo crec que també el primer marit, el Joe DiMaggio, el que li va pagar a l'enterro i el va organitzar i tot, els seus amics estaven tan afectats per una mort d'aquest tipus que jo no crec ni que volguessin fer cap mena de declaració. Quan es van fer declaracions al respecte... Jo xerrava tot, del pal, tráeme aquí l'hoguera. Quan es van fer declaracions al respecte, sobretot a segons qui, perquè, clar, no vas a preguntar-li al veí, vas a preguntar-li a qui en sap i a qui ha estat amb ell o persones famoses, no? Per exemple, la Joan Crawford... Sí, més com a titular, clar, Joan Crawford... La Joan Crawford estava tan... Diuen que estava com despitada perquè ella li havia dit que no volia res més amb ella, que no repetirien, que havien estat juntes. Però, sí. I que va anar a fer declaracions del pal, no, és que era molt mala persona, no es podia parlar amb ella, coses d'aquest tipus. I és una història que sempre que trobes una interpretació a favor d'ella, també trobes la contrària. Jo pensava que es portaven bé, que eren amigues. Bueno, es van portar bé al principi, després diuen que es van liar i que van partir peres. Clar. Ya no me ha gustado estar con una mujer. Bueno, pues había que probarlo, ¿no? La cosa és que sempre que trobes una perspectiva trobes la contrària. Pots estar molt a favor de creure que ella s'havia suïcidat per el seu historial, però també pots estar molt a favor de creure que l'han matat perquè la quantitat de coses que no quadren i la quantitat de testimonis secundaris que tens al respecte és brutal. És brutal. Però bueno, m'ha agradat molt a mi fer aquest cas. Sí. M'ho he passat molt bé. I a més és que la veig... abans la veia com la veia com a Marilyn i ara la veig com a Norma Jean. Sí, és el que he estat aprenent jo a TikTok, que m'ha estat informant de tot. No sabia tan profundament, però no sabia el que deies tu, que era una persona tan plena en el sentit de que li estaven passant moltes coses i que sofria tant, el que deies d'intel·ligent, i que va afectar a tanta gent i com es van aprofitar d'ella. No ho sabia, això. Jo lo tenia, el que dius tu, la tipus muñeca de Playboy, que ara fa pel·lícules, que era com l'havien ficat allí a nivell de màrqueting i que no. A més, aquestes persones que ho passen tan malament després, l'única cosa que volen és una vida tranquil·la i ho entens perfectament. Sí. S'acabava de mudar a una casa sola per primera vegada en tota la seva vida. Quina pau. No sé com va durar tant, no sé per què s'anava casant tant del pal. Bueno, al tenir, vull dir, independència econòmica, hagués dit, tia, solteria. Clar, estem parlant dels 50, 60, Mad Men, era impossible. Sí. Era impossible. Però bueno, molt maca. Ha sigut molt interessant. Espero que t'hagi agradat. Sí. Vols tirar cartes? No preneu barbitúrics. Què? No preneu barbitúrics. No. Vale, han sortit el judici i el penjat. La meva interpretació és la següent. Si et sents jutjada per les persones que tens al voltant, pare, mare, amics, etc, no val la pena, deixa els penjats, marxa. Menys mal que has acabat així perquè estava pensant, Maria, espera, no som el target, no, avoid. Per això, deixes penjats i no mateu a ningú. No mateu a ningú, sisplau. O no mateu a ningú i feu veure que és suïcidi. Exacte. I ensenyeu-vos el llibre rojo.